mucho, però res que afegir al que ha dit Pablo, estem molt contents de tindre-vos així. Estic molt emocionada també. I, bueno, res més, ara anem a aprofitar un poquet d'un ratet tots dins, per a que vegeu també el nostre casal, que és un trosset de la terreta així. I res, donar-vos la benvinguda encara una volta i Manuela, no sé si vols dir unes parauletes també, com feia la Major. Clar, que sí, sí, dos. Sí, a ver, muchísimas gracias a todos por venir. Bueno, pues si acaso hay francófonos, merci beaucoup d'asistir a este evento. Como dice Pilar, es un honor para nosotros compartir pues la casa que también es vuestra, ese trocito en París que pertenece a todos los valencianos con vosotros y de verdad que esto es un evento histórico y muchísimas gracias por los esfuerzos de todos. Moltes gràcies per convidar-nos i ha sigut un plaer poder vindre així i compartir aquest xicotet moment amb tots vosaltres. La veritat que a més és un gran honor el ser la primera banda que ha fet un xicotet desfile dins de París. Ahí quedarà això i per a vosaltres un record per a tota la vida i sempre podeu dir que tocar dins de París, que això no ho poden dir tots. Així que també moltes gràcies a la Casa Regional per haver-nos recollit així i simplement per ara crec que porteu preparats un parell de cosetes més, una coseta més i així ja continuem i ja seguim en l'acte. Moltes gràcies a tots i acabar de disfrutar el que ens queda en París. Només dir que no se posa experts de punta i de borró és sentir la música nostra així a París. Conò la Lira Castellonera, a Liceo, a Carrasco, a tota la gent que ho fet possible que estiguin avui així. És un dia històric que estiga la Lira al pis de París i a més en la Casa Regional dels Valencians i de les Valencianes tenim així el de Ràfil, és un poblet, el poblet és ell al costat de nosaltres, que tot l'amor i de veritat que amb Pilar i Manuela dona gust i sabeu que tingueu el suport de l'Ajuntament de Castelló per al que necessiteu i que no serà l'últim viatge que vinguem. Moltes gràcies i volem escoltar al nostre Lira. Bueno, altra vegada benvinguts. Este és el nostre xicotet trosset de la terreta que tenim a París, com podeu veure. Molta tradició, molta cultura, les parets, les fotos de les falleres, el trosset de la terreta, com ha dit.
del nostre estandarte, la nostra senyera, lo típico. Entonces, para comenzar el protocolo, primer voldríem donar un detallet a la banda, un corbatí que han fet, on fem tots els bordats de la nostra fallera, les bandes, perquè si tinguem fallera, fem una presentació, bueno, així és a tope de pou. Entonces, el primer que anem a donar és un corbatí que han fet per a la banda en nom de la Casa Regional i gràcies. Tendría que ayudar, que diga... Perdón. Així no. Pero sí, no. Molt bé. Ahí. Sí, no. Después de Bueno. Ara ja mos portareu per allà on aneu. Sí. Un record. Que és molt bonic i se queda molt bé. Bé, ara és moment de cridar a les autoritats. Anirem fent entrega per part de la Casa Regional dels detalls que han preparat. Entonces, els noms que tinc ací són, en primer lloc, el regidor d'Esport Joel Richard García. La insígnia de la nostra casa. És un pin a l'insigne de la nostra casa. Gràcies. El següent que tinc és la següent regidora Benestar Social Carolina Gómez. Moltes gràcies. A continuació tenim a la festera major de Castelló, Aida Pla Alcover, si no m'equivoco. Gràcies. Ara donem pas al director de la banda, Sergio Navarro Bonavina. esos aplausos. El president de la banda Eliseo Pla Caldés, que ens ha portat unes fotos molt interessants, moltes gràcies. No, estás en bolsa. Fotos amb molta història, molta... que hem guardat. Deixa l'he mort. Com a recordo. És que deixa l'he mort, deixa. I tenim també a l'alcaldessa Orte Gómez Yasser. Moltes gràcies, Orte. Ara necessitarem al president. Orte, tu queda't ahí per pa. I així donarem els regalers. Han preparat un detallet per a la banda de música i un detallet per a l'Ajuntament, perquè ens agradaria que tinguéreu allí com a part d'aquest record. I entonces vaig.
Harry Potter. Típic, París, un record, algo que esperen que vos agrade i que després o ara buscarem un moment per a dedicar-vos, per a firmar-los. El nostre president de la nostra fallera vos el firmaran, així no tenim un record. I ara, si voleu, el que podíem fer el resto de consellers, fiqueu així, fem una foto de grup. Nosaltres portem també uns detalls per a Vale. vosaltres. Ara, això, si aneu diguem bé, jo vos... I no m'agobis, va. Com vulguis. Ara anem a fer els detallets de vosaltres a la Casa de València. A veure la caixa també, val? Val, doncs en nom de Castelló, i nosaltres també volem deixar la nostra caseta així perquè ho pengeu i ho podeu disfrutar. També vos hem portat una caixa en productes de València, del poble exactament, que es fabriquen allí i per tant que ho gaudireu del més millor això que això, però obriu i serà que ho vejarem també. Moltes gràcies. Ay, qué chulo. Moltes gràcies. A veure, mireu. Mireu, Elfa, Tracy, Pilar. Pilar. Espera, que estem obrint els pastissets també. És vi, no? Ay, ay, ay. Pero está con licor de arroz. Ya sabemos que beber en la próxima junta. Y olido oliva. Moltes gràcies. Alixos aplausos que esteu dormint. Es que es una medalla Es que mi móvil está... Mira, mira que me lo robé. Está en la barra. Si puedes, perdón. Moltes gràcies. I ese detall també... Ese detall de la vida també per a que tingueu un record de nosaltres. Necessitem un local més gran. Con la ayuda del Ayuntamiento de Castelló. El noi el té. Moltes gràcies. Qué bonito. Oye, moltes gràcies. Además, volem pintar y si hay algunos cuadros que mira. Ara és
Ja soy el liderazgo. Bueno, no está fácil hacer un folleto. Bueno, y ya la reina de festes pues, entregarà a Pilar i a Manuela un rami de flors en nom de l'Ajuntament de Castelló i de tota la Després li digues que s'ha de la càmera. Bueno. Ara sí, ara ja deu venir descontejat això per una foto de grupo i...
Regional pues, parlem en el grupet que tenim de balls tradicionals, en els nostres iaios, maestros paeros que estan així, que parlen valencià sempre que estan així, ens ajuden molt i pues, es fa sentir un poquet més propet encara de casa. Bueno, és un orgull per a mi poder parlar-vos com presidenta de la Casa Regional, representant a la casa, en Manuela, la nostra fallera major, rebre-vos en un dia tan especial, en este trosset que és per a nosaltres molt especial també perquè és un trosset de la Terreta així en París, en un lloc tan gran com París, tindre un trosset ple de la senyera, l'estandard, el ninot, un trosset de falla que tenim també, és on podem ballar, prendre casalla, bueno, és nostra casa, però ara és vostra casa també. Sempre que vingueu a París sabeu que teniu una casa així també. Bueno, la Casa Regional va ser fundada en 1947 per un grup de republicans que va vindre a alliberar París. No sé si ho sabíeu, però Amado Granell va ser un dels fundadors de París, que va fer part de la 9, que va ser una de les divisions blindades del general Leclerc. I, bueno, estem molt contents de festejar el nostre 77, gràcies per les correccions, el nostre 77 aniversari, que pareix molt, però que no és res comparat als vostres més de 100 anys, quasi 150 anys d'història, més de 150 anys d'història. I, bueno, bueno, no és nada valencià, que dir bo. Quan vaig fer el mitjà vaig dir, bueno, i la però el mitjà, bueno, que quina forma més bonica de portar la nostra cultura, no? Que també el nostre objectiu és de portar cultura, de ser ambaixadors de cultura, folklore, música, història valenciana, i què millor que fer-lo en un dia tan important com el d'avui amb vosaltres, vosaltres, compartim tot això. Bueno, res, que per a nosaltres estem molt agraïts que esteu així, és un privilegi poder gaudir de la vostra música en el casal i en el carrer. Bueno, jo tenia els pèls de punta, ja heu vist que no podia ni parlar. Gràcies una volta més, no vaig a parlar més perquè tenim tots fam i set, i segueu benvinguts ara i sempre en esta casa, que és nostra casa i vostra casa. Jo també vull fer el curtet, però sí que és una cosa molt important, aleshores, com bé has dit abans, l'estar així és fer un homenatge a tots els espanyols i tots els valencians que estaven així a França uns anys molt durs, reivindicar aquell espírit és superimportant, no hem d'oblidar la nostra història i la gent que ha estat així, sou els fills d'aquella gent tan lluitadora i tan valenta. Aleshores, tindre el lloc en París de la nostra terreta, del valencià, de la casalla, de la paella, i de que la gent major vos transmetisca a vosaltres, que sou francesos, perquè heu nascut així, heu viscut així, i continuar la nostra història, la nostra cultura, la nostra llengua, és molt important. La rellevància és molt gran. Aleshores, que Castelló estigui així, en la lira i entre nosaltres, és històric. De veres que ho hem passat allò més bé, i jo des d'ací dono les gràcies a Eliseo, a Carrasco, a tota la Junta per comptar amb nosaltres, per fer-nos disfrutar aquests dies així a París. Anem molt cansats, però de veres que ho hem passat allò més bé, però sí que és de veres un homenatge a tots els valencians i valencianes que han estat així, que tenen els fills així, i que vosaltres continueu transmitint la nostra cultura, patrimoni i la llengua. Moltes gràcies. Per suposar que tingueu casa a Castelló, si voleu vindre a Falles, esteu convidats, tinguem 6 falles, ahí és nada, i bueno. Els moros també, moros i cristians. Ai, por favor. Bueno, enviem invitació en seguida. Dani és moros i cristians. Sí, jo també molt de moros i cristians. Perquè al Verger Falles no n'hi ha, som de moros. Clar, nosaltres tenim amars fallers, leabors, moros i cristians. Moltes gràcies.